Es donem la benvinguda a l'IES Comarcal. El nostre centre està ubicat a Burjassot i atén a 575 alumnes, la majoria dels quals procedeixen de Burjassot, Godella, Rocafort i Massarrojos, localitats dels nostres centres d'educació primària adscrits: CEIP Les Sitges, en Burjassot, CEIPs Cervantes i Barranquet, en Godella, CEIP Sant Sebastián, en Rocafort i CEIP José Senet, en Massarrojos. El nostre horari és de matí i l'alumnat de Godella, Rocafort i Massarrojos hi acudeix amb autobús de manera gratuïta. L'IES Comarcal es va inaugurar l'any 2005. Es tracta d'un centre modern amb unes instal·lacions adequades i en perfecte estat. Els convidem a realitzar la visita virtual, que té una duració aproximada de 2 minuts. Disposem d'un polidesportiu cobert, 2 laboratoris, 2 aules de plàstica, 2 aules de música, 2 aules d'informàtica i 2 aules i tallers de tecnologia, així com també d'aules matèria perfectament equipades amb ordinadors, pissarres digitals i projectors. Al nostre centre impartim educació secundària obligatòria, batxillerat científic i batxillerat humanístic social. Actualment desenvolupem un programa plurilingüe que potencia l'adquisició de les llengües estrangeres. A l'IES Comarcal treballem un equip de professionals constituït per una administrativa, una conserge, 5 encarregades de la neteja i 60 professors i professores, inclosos 2 orientadors i 2 professors de pedagogia terapèutica. Tots ells perfectament organitzats per oferir respostes educatives adequades a cadascun dels nostres alumnes. L'organització en comissions de coordinació, departaments i equips docents ens permet desenvolupar processos generals i personalitzats basats en els nostres principis d'actuació: l'equitat, l'èxit, la cultura de l'esforç i l'excel·lència. Pretenem que al nostre centre els alumnes i les alumnes siguin persones competents, creatives, implicades en la millora del medi ambient, solidàries, empàtiques, crítiques i assertives. La internacionalització és un tret d'identitat del nostre centre. Formem part de la xarxa de centres plurilingües. Participem en un projecte europeu Erasmus Plus K2, que inclou mobilitats de professorat i d'alumnat. Disposem del servei de qualitat de projectes e-twinning i realitzem intercanvis amb l'alumnat de França i Eslovènia. Treballem específicament aspectes com la competència en llengües pròpies i estrangeres, l'educació ambiental, els objectius de desenvolupament sostenible, la convivència i la resolució pacífica dels conflictes. Disposem d'un pla de recollida de residus i contem amb un grup d'alumnes ambaixadors de l'ONU per a promocionar els ODS. També tenim una comissió de convivència i un equip de mediació que promouen tant la resolució pacífica i constructiva dels conflictes com una adequada convivència. Finalment, disposem d'un pla d'acció tutorial, mitjançant el qual els tutors i les tutores treballen amb l'alumnat la cohesió de grup, el desenvolupament personal i l'adquisició de valors. Col·laborem amb diferents programes promoguts pels centres educatius, associacions culturals, ajuntaments i altres organitzacions i administracions externes. Per desenvolupar els nostres plans i projectes, realitzem moltes activitats que poden veure al vídeo Les nostres activitats, amb una duració aproximada de 2 minuts.
A l'IES Comarcal creiem en el nostre treball i ens sentim satisfets i satisfetes amb els resultats. Per aconseguir-los, ens basem en la implicació del nostre equip de professionals, en la col·laboració de les famílies, d'una AMPA sempre disposada i, sobretot, dels alumnes i les alumnes, que constitueixen el centre de totes les nostres actuacions, així com el motiu del nostre orgull. Moltes gràcies.